Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. 20 alumnes d'entre 14 i 17 anys han arribat a Martorell per gaudir, fins al proper divendres, d'un intercanvi cultural dins del marc del programa Erasmus. Els estudiants que venen de la República Txeca, Itàlia, Grècia i Turquia compartiran aquests dies amb alumnes de l'Institut Pompeu Fabra. Amb el lema «Toquem el passat per arribar al futur», els alumnes aprendran noves cultures fora de la seva pròpia. I tractem patrimoni, herència cultural, tangible, intangible, coses dels ancestres, de la cultura popular, la cultura que ens arriba del passat cap al present i que nosaltres projectarem cap al futur. Un intercanvi amb una experiència molt positiva per ells. Durant aquests dies, els alumnes visitaran el Museu Gaudí, Barcelona, aprendran a fer i tastar a l'alioli o el pa amb tomàquet i faran un taller de dansa de bastons a Martorell. Ahir dilluns es van reunir a la caserna amb la colla de gegants i capgrossos, on van intentar fer un ball sota la música de les gralles. Encara que semblava fàcil, a més dur li va costar mantenir-se dret. Al matí van realitzar un taller de rajoles a l'enrajolada. En grups de 4, els 20 alumnes martorellencs viatjaran al maig a Bodrum, Turquia, i a l'octubre a Praga. La resta de dades estan encara per determinar, però seran al llarg del proper 2021.